Hem començat un cicle de mobilitzacions que va començar la setmana passada en Xiva i avui volem fer una marxa des del centre del poble fins a la porta de la fàbrica per reivindicar un aire completament net, lliure de tòxics i per demanar a la Generalitat que ature aquesta activitat que és impròpia de les cimenteres. Els gasos tòxics acaben també permeabilitzant la terra, l'horta i perjudiquen tota la cadena alimentícia, passen als animals, als aliments, i això també comporta un efecte en l'economia de la comarca. Queremos desterrar de una vez por todas un combustible que se usa en la cementera cerca de nuestras casas y que nos contamina. Nos contamina los pulmones, nos contamina las partes de nuestro cuerpo todas, como el colon, el útero, se produce infertilidad, hay estudios que lo corroboran y queremos decir basta, ya está bien y a partir de ahora vamos a empezar una época nueva, ya que hay un gobierno nuevo, por favor, que se note. Las consecuencias de la inhalación de los gases, dioxinas y furanos y demás metales pesados que se emiten en este proceso de incineración son altamente dañinas para la salud pública de los habitantes de los pueblos afectados en la comarca. Una de las productos que eixen de la crema de residuos tóxicos y perillosos es la sustancia más perillosa que es coneix, las dioxines, que són com 30.000 voltes més tòxiques que el cianuro i que són substàncies bioacumulatives, formen part dels compostos orgànics persistents, els COPs, i s'acumulen en els organismes i no desapareixen. I això és el que estem respirant tota la gent de la comarca, no? Acabem sent com una espècie de còctel d'acumulador d'aixòs residus tòxics que queden en el nostre cos i que ens van afectant de molt diverses formes. I una d'elles és les cèl·lules cancerígenes, no? La cementera no pot convertir-se en una incineradora de residus. Per tant, pensem que anem a demanar-li coherència al govern valencià. Reclamamos eso, que la cementera puede seguir funcionando, pero no desde luego a costa de nuestra salud, quemando residuos tóxicos. Lo que se propone es que se ponga en marcha un plan de gestión de los residuos más coherente, con tema de reciclaje y que se evite todo el tema de la incineración. No solo en esta cementera, sino en todas las cementeras que están funcionando como incineradoras en estos momentos.